Al Saló de Plens de l'Ajuntament no hi cabia ni una agulla per homenatjar Arceli Ramírez, un activista social que ha treballat durant molts anys pels drets de la dona i la igualtat de gènere. De fet, ha estat el primer homenatge específic en reconeixement a persones que han lluitat per la igualtat de gènere a Terrassa i que està previst que s'entregui de forma anual. Arceli Ramírez va néixer fa 58 anys a Còrdoba i de petita va venir a Terrassa on va créixer i estudiar. Llicenciada en dret, va participar activament en la creació del Casal de la Dona l'any 1986. Com a membre del Col·legi d'Advocats de Terrassa, ha treballat intensament contra els maltractaments de gènere. Després d'escoltar les gloses d'amics i companys, Arceli ha recollit el reconeixement en nom de totes les dones que han estat al seu costat aquests anys. Em presento. Soc una dona, immigrant, treballadora, advocada, feminista d'esquerres i balladora de Treure Ball. Quan les companyes del casal em van parlar d'aquest reconeixement, vaig pensar, m'ho mereixo? I penso que sí, perquè ho accepto en representació de... No és això. Aquesta m'ho mereixo, he dit diverses vegades, però no ara, en realitat, volia dir que ho accepto perquè és en representació de totes les dones companyes que han passat i estan al casal de la dona de Terrassa. Totes ens ho mereixem, realment, per igualtat. Per això, L'alcalde Jordi Ballart ha agraït la tasca feta per l'Arceli i ha recordat que encara queda camí per recórrer en matèria d'igualtat. Aquest ha estat i és la lluita de l'Arceli Ramírez i de moltes altres dones i també de molts homes, una lluita que no avança al ritme que desitjaríem, que a vegades pateix retrocessos com en aquests anys de crisi i de gestió antisocial de la crisi. Tanmateix, sabem que és una cursa de fons i que l'acabarem guanyant si no renunciem a aquelles tres paraules tan plenes de significat que esmentava abans: llibertat, seguretat i dignitat. L'Arceli continua activa com a advocada. Des del 2009 participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats.